El quilòmetre 7,9 de la Rabassada torna a lluir amb un nou pi que substitueix el pi Bessó, talat per error fa gairebé un any per la Generalitat. D'aquesta manera, Sant Cugat restitueix la memòria d'aquells ciutadans que van morir al peu del pi assassinats per motius ideològics durant la Guerra Civil. És un deute moral que tenia el poble de Sant Cugat, juntament amb la parròquia, que no ho havia fet mai. I llavors nosaltres vam pensar, doncs fem-ho. Vam anar a l'Ajuntament, vam tenir molt, molt bona sintonia amb ells, i bé, endavant. Vull dir, això és el que significa aquesta festa d'avui. Una reivindicació. Prop d'un centenar de persones han assistit a la plantació del nou pi pinyoner de 14 anys i 8 metres d'alçada, que vol ser un símbol de la tolerància. Per més ideal, per més bon ideal, més gran ideal que defensi, quan ha d'utilitzar la violència i quan utilitza la violència per ser duta a terme, deixa de ser quelcom positiu i passa a formar part d'aquelles coses més execrables que tenim la humanitat i que som capaços de fer els homes. Segurament els homes que van matar a mossèn Anton Guilló i els que van matar a mossèn Castellà eren persones que defensaven uns alts ideals, però uns alts ideals que perdien tot el seu valor i tot el concepte d'ideal en el moment en què utilitzaven la violència per portar-los endavant. L'arbre catalogat marcava l'indret de la Rabassada on diversos ciutadans van ser executats. Ara una placa commemorativa recorda aquells ciutadans.